m'agrada moltíssim el cicle de CAI perquè és molt dinàmic, fent moltíssima part pràctica, a més et dona via directa a l'àmbit laboral i un punt extra de fer una Blanchard és que els professors són molt propers a nosaltres i ens ajuden en tot el que necessitem. Soc la Rashida i tinc 16 anys, 4 anys en Catalunya i vaig escollir cicle perquè m'ha inspirat l'àmbit sanitari i vol fer infermeria i si en el futur també vol fer metge i doncs que vol fer ser una bona professional en l'àmbit sanitari. Hola, soc Núria, tinc 18 anys i recomanaria CAI més que altra cosa per el coneixement. Bàsicament, conèixer-te a tu mateix i també a poder aportar això a altres persones i ajudar-les.